Hola de nou, sóc Màrius Fuentes i continuant amb aquest mòdul 2 sobre protozous i elements contaminants de l'aigua i de productes vegetals, iniciem la lliçó 2.5, trematodes de Chenis i cestodes ciclofilidis. No tots els elements contaminants de l'aigua de beguda són indicadors de contaminació fecal directa per excretes humanes i o animals, ja que són elements de cicles biològics tant monoxens com heteroxens. Les 5 espècies de trematodes digènis contaminants més freqüentment reportades en humans poden presentar les seues metacercàries infestants tant en els vegetals com a l'aigua de beguda. I aquestes espècies són Fasciola hepàtica i Fasciola gigàntica, Fasciolopsis busci, Gastrodiscoides hominis i Watsonius watsoni. La classificació sistemàtica d'aquestes espècies les inclou al fílum Platyhelminthes, a la superclasse Trematoda, a la classe Digenea i a diferents ordres com l'ordre Quinostomàtida, amb la família Fasciolidae i els gèneres Fasciola i Fasciolopsis, i la família Gastrodiscidae, amb els gèneres Gastrodiscoides i Watsonius. Totes les espècies d'aquests 4 gèneres tenen un cicle dieteroxè amb un mol·lusc gasteròpode com a hoste intermediari. A la diapositiva podem observar els cicles biològics de les espècies Fasciola hepàtica i Fasciola gigàntica a l'esquerra i el cicle de Fasciolopsis busci a la dreta. Fasciola hepàtica, coneguda com la doga gran del fetge, presenta una distribució geogràfica cosmopolita. Com a hoste definitiu, presenta tant a l'espècie humana com els remugants domèstics, com ovins i bovins, però també, amb menor freqüència, rosegadors i altres mamífers com cavalls, porcs, conills i remugants silvestres. És una espècie paràsita dels conductes hepàtics, els canals biliars i la vesícula biliar, causant de la distomatòsia hepàtica, que hi pot cursar també de forma asimptomàtica. Aproximadament hi ha uns 20 milions de persones infestades. A la diapositiva podem veure la foto d'un exemplar adult tenyit amb carmí. L'hoste definitiu s'infesta a l'ingerir les metacercàries encistades en vegetals que necessiten aigua semipermanent o amb una elevada humitat, com per exemple els creixens i el dent de lleó que veiem a les fotos de la diapositiva i que es consumeixen crus, poc cuinats i o incorrectament rentats, o metacercàries contaminants de la mateixa aigua de beguda. La metacercària és una forma cística, opaca i de color gris blanquinós, d'aproximadament 250 micres o micròmetres, és a dir, un quart de mil·límetre de diàmetre. La seva paret la protegeix de les condicions desfavorables fins a un any, llevat de quan ocorreix la dessecació del vegetal. Fasciola gigàntica és paràsit hepàtic freqüent d'herbívors, més abundant en bòvids. A l'Àfrica, Àsia i Hawaii també ha estat reportada en humans. I Fasciolopsis busci, que és un paràsit de l'intestí prim d'humans i del porc, el qual actua com a un reservori molt important a les zones endèmiques. Aproximadament hi ha uns 15 milions de persones infestades. La metacercària té una mida d'aproximadament entre 180 i 220 micres i estan encistades en plantes aquàtiques com els blocs de bambú o les batates i les castanyes d'aulla que vegem a les fotografies. Són espècies freqüents a l'extrem orient, concretament a l'Índia, la Xina i Malàsia. Gastrodiscoides hominis és paràsit del cec, del colon humà i de primats, però també de rosegadors que actuen com a reservoris. El seu cicle dieteroxè és en part bastant desconegut i és una espècie paràsita humana freqüent a l'extrem orient, sobretot a la conca del riu Ganges a la Índia. I Watsonius watsoni, que és paràsit del duodè de l'espècie humana, sobretot en la població infantil, de cicle dieteroxè, també en part desconegut, i freqüent paràsit humà a l'Àfrica Oriental i a Nigèria.
Els ous i les larves de cestodes ciclofilidis que poden contaminar aigües i vegetals i infestar l'espècie humana són, entre d'altres, Tenia solium i pot ser Tenia asiàtica, Echinococcus granulosus i Echinococcus multilocularis, Multiceps multiceps i Multiceps cerealis i Hymenolepis nana. La classificació sistemàtica d'aquestes espècies les inclou al filum Platyhelminthes, superclasse Cercomeromorpha, classe Cestoda i subclasse Eucestoda, i dintre de l'ordre Ciclofilidea. Tenim la família Hymenolepididae amb el gènere Hymenolepis i la família Tenidae amb els gèneres Tenia, Echinococcus i Multiceps. Per les espècies d'Echinococcus, com s'hi pot observar al cicle de la diapositiva, la ingestió de l'ou és l'única via d'infestació humana i afecten aproximadament 3 milions de persones. Les espècies més importants i d'àmplia distribució geogràfica són Echinococcus granulosus, que hi produeix l'equinococosi o hidatidosi unilocular, Echinococcus multilocularis, que hi produeix l'equinococosi o hidatidosi multilocular o alveolar. Però hi ha d'altres espècies d'Echinococcus que estan presents a l'Amèrica del Sud i Central i produeixen l'equinococosi policística, com per exemple Echinococcus bogeli, que té un cànid americà com a principal hoste definitiu, i Echinococcus oligartrus, que té diversos fèlids americans com a hoste definitiu. Altres espècies d'interès són Echinococcus psíquicus, de raboses tibetanes, i Echinococcus felidis, de lleons africans. Multiceps multiceps i Multiceps cerealis també poden parasitar l'ésser humà, produint la cenurosi cerebral o malaltia del vertigen en el cas de Multiceps multiceps i la cenurosi cerial al teixit subcutani en el cas de Multiceps cerealis. Amb dues espècies han estat reportades en diverses parts del món. Per les espècies de Multiceps, com s'hi pot observar al cicle de la diapositiva, la ingestió de l'ou és també l'única via d'infestació humana. En Tenia solium, i com hem dit adés, pot ser també en Tenia asiàtica, a més del cicle dieteroxè per ingestió del cisticer, que s'estudiarà al mòdul 3 corresponent als paràsits propis de productes carnis, hi ha l'autoheteroxènia facultativa, és a dir, que la ingestió dels ous d'aquesta o d'aquestes espècies produirà cisticercosi en humans, la qual pot ser a nivell subcutani, muscular, cardíac, ocular, o cerebral o d'altres òrgans, actuant de nou l'ésser humà com a hoste intermediari, com veiem al cicle biològic de la diapositiva. Els ous dels tènids, totes les espècies de la família Tenidae, no es poden diferenciar morfològicament. Són ous esfèrics, ovalats, d'entre 30 i 50 micres, amb un embriòfor groguenc i estriat radialment, i una coberta vitel·lina que és lèbil i, per tant, es pot perdre, i al seu interior hi ha l'oncosfera o embrió exsecant. Tenim uns dibuixos i unes fotos dels ous dels tènids a la diapositiva. L'espècie Hymenolepis nana pot tenir tant un cicle biològic indirecte, dieteroxè, amb un cisticercoid com a forma infestant, al igual que l'altra espècie, paràsita humana, Hymenolepis diminuta, i que es veuran a la lliçó 5.2, artròpodes, hostes intermediaris de paràsits als aliments. Però únicament l'espècie Hymenolepis nana pot tenir també un cicle directe, anomenat monoxènia secundària, amb l'ou eliminat per l'hoste definitiu, com a contaminant d'aigua i de vegetals i d'altres aliments que podria infestar directament al següent hoste definitiu. Aquesta variació del cicle s'anomena secundària perquè evolutivament és posterior al cicle dieteroxè original, però realment la monoxènia secundària és molt més freqüent. I per això hi ha més de 75 milions de persones parasitades per Hymenolepis nana i menys d'un centenar de casos humans reportats per Hymenolepis diminuta. A la diapositiva podem observar els dos tipus de cicles biològics
que pot presentar himenolepis nana, el cicle dieteroxè a l'esquerra i la monoxènia secundària a la dreta. Els ous, sempre infestants d'himenolepis nana, són ous ovalats i transparents d'entre 30 i 47 micres i amb doble coberta. L'embrió fort té forma de llimó, amb dos mamellons polars bastant prominents i dels quals parteixen entre 4 i 8 filaments d'albúmina, capilars i en forma de flagel. A l'interior de l'embriòfor està l'oncosfera amb tres parells de ganxos grans. Tenim unes fotos també i dibuixos dels ous d'himenolepis nana. I com sempre, així us deixem algunes cites bibliogràfiques i enllaços d'internet de lliure accés que vos poden servir per a consultar els vostres dubtes o per a ampliar els vostres coneixements sobre aquest tema.